Esa mierda. Així han qualificat a la llengua catalana un matrimoni d'artistes britànics que han abandonat la capital de Catalunya per raó de la llengua catalana, després de viure-hi més de 10 anys. Esa mierda, així l'han qualificada. Evidentment, la premsa més ultra de Madrid ha fet costat a aquest matrimoni i un articulista a Libertad Digital ha fet un article que es titula justament així, Esa mierda, qualificant d'aquesta manera a la llengua de Catalunya. Som en un dissabte al matí aquí al Mercat del Ninot, en ple centre de Barcelona. La llengua majoritària que s'hi pot escoltar és la llengua catalana. És a dir, per ells, esa mierda que cal eliminar. Perquè la merda se l'escombra, se la fa desaparèixer, fa pudor. I això és el que pretenen amb la llengua nacional de Catalunya. Galinsoga ja va dir durant el franquisme que tots els catalanes eren una mierda. Per tant, no ens hem mogut de lloc. És evident que només la fundació d'un estat català independent pot possibilitar que nosaltres escombrem aquesta merda d'energúmens que tracta així a la llengua de Catalunya.